Molt bon dia, és 7 de gener i avui fem el primer missatge de l'any 22 i número 176 de manera ininterrompuda des que va començar aquesta pandèmia. Una pandèmia que acabava l'any 21 amb unes dades que no eren gens positives i tampoc han millorat en aquest any 2022. En aquest moment tenim més de 300 persones afectades, confirmades en PCR positiu a la ciutat, amb una taxa de reproducció per sobre de 1, vol dir que això indica que encara seguim a l'alça, i tenim 5 persones hospitalitzades en aquest moment. Aquestes dades, en conjunt amb els altres municipis de Catalunya, han fet que la Generalitat hagi prorrogat aquestes mesures restrictives fins al 21 de gener. O sigui, continua vigent el toc de queda entre la 1 de la nit i les 6 del matí i, a més, el límit de trobades màximes a 10 persones tant a l'interior com a l'exterior. Vull dir que ja sabeu, per millorar aquestes dades hem de mantenir la prudència i mantenir les mesures que de tots ja són conegudes després de tants mesos de pandèmia. Deixem-me que també us avanci temes de gestió municipal perquè hem començat l'any amb notícies molt positives, en aquest cas per la subvenció de 3,5 milions d'euros que ens han estat atorgades per executar projectes turístics que siguin sostenibles, que tinguin a veure amb l'estalvi energètic, també amb la digitalització i que tingui també per la prevenció del canvi climàtic. Uns projectes que ja teníem preparats i que els irem executant durant tot aquest any i que tindré ocasió d'anar-vos donant detall setmana rere setmana de com es van iniciant, i tots porten amb un tema comú, que és el canvi del model econòmic per generar més treball a la ciutat i també que sigui una ciutat més atractiva per les empreses per venir a invertir aquí a la nostra ciutat. Ja sabeu que us donaré detall a mesura que anem avançant en aquests projectes. Deixeu-me també que us avanci que la setmana que ve tornem a l'escola. S'acaben les vacances de Nadal i el dilluns dia 10 entrarem a les escoles amb normalitat en aquest cas, però sembla ser que els confinaments també passaran a ser de 7 dies només i les mascaretes segueixen sent obligatòries en l'ús escolar. I per acabar aquests dies i per acabar aquest missatge, també m'agradaria deixar-vos unes imatges que aquesta setmana han estat, jo crec que molt ben acollides, que són la Rua dels Reis que hem tingut, que hem pogut retrobar una vegada més en els nostres carrers, després que l'any passat no vam poder fer-ho, i crec que tothom tenia moltes ganes de retrobar-se als Reis i que els Reis poguessin entrar a totes les cases ja de manera amb normalitat, mantenint la prudència, mantenint també la seguretat, però ja recuperant aquesta rua tradicional als nostres carrers. Us deixo veure aquestes imatges perquè crec que ha sigut una rua molt lluïda i que la ciutat estava esperant ja amb moltes ganes. Doncs res més pel missatge d'avui, ens tornem a veure la setmana que ve.